paraula. Té gràcia, igual vostès pensen que això és perquè és campanya electoral i que se barallen. És així tot el dia. No sé si vostès ho tenen clar, però nosaltres ens triem per a que asfaltem els seus carrers, per a que fem les seves escoles i no per a passar-nos el dia discutint. Vostès ens paguen per a que parlem, no per a que discutim. Ara tot el món s'ompli la boca i estem tots d'acord, afortunadament. Per tant, bo serà per a Castelló, que arribi l'AVE, bo serà per a Castelló el corredor mediterrani. No tenim cap problema en el bloc de defensar les infraestructures, al contrari. Ens hem posat sempre del costat de qui les reclamarà, fora que fora. A diferència del que fan els dos grans partits. El Partit Popular i el Partit Socialista actuen com si foren les grans superfícies. I el bloc és el comerç de la ciutat. Vostès saben perfectament que les grans superfícies, els beneficis que treuen, serveixen per construir noves superfícies a un altre lloc. El comerç de la ciutat reinverteix els seus diners en la pròpia ciutat. En el món de la política és exactament el mateix. El Partit Popular i el Partit Socialista tenen massa peatges a pagar als seus propis partits, als seus propis governs, com per a defensar d'una forma fefaent el que necessita la ciutat. I els posaré un sol exemple. L'any 2003 governava el Partit Popular a Madrid i el bloc va presentar una moció reclamant que es tornara a la ciutat, o que s'entregara a la ciutat, la residència de suboficials, la del carrer Alcalde Tàrrega. Vostès saben que s'havia construït sobre un solar cedit per a l'Ajuntament. És un edifici que està sense ús des de fa molts anys. I pensàvem, d'acord amb l'associació de veïns, que podia ser un bon lloc per a dotar al barri d'un espai social. El Partit Socialista va votar a favor d'aquesta moció i el Partit Popular va votar en contra. Va passar un any i mig, van haver-hi unes eleccions generals, vaig agafar la mateixa moció, li vaig canviar la data, la vaig tornar a presentar, aleshores governava el PSOE a Madrid i el Partit Socialista va votar en contra i el Partit Popular va votar a favor. Això són fets, el demés són històries. Això no és bo per a la ciutat. El senyor Alberto Fabra se presenta avui per alcalde de Castelló i també per a diputat autonòmic. Va al número 9 de la seva llista. A mi, honestament, se'm fa difícil d'entendre que una ciutat com Castelló, amb la projecció de futur que té, amb la capacitat de lideratge que té i que li volem donar, i el senyor Fabra ho repeteix constantment, i nosaltres ho compartim amb ell, pugui tindre un alcalde a temps parcial. Però, escolten, és que també em molesta que un diputat sigui diputat a temps parcial. La ciutat de Castelló necessita un alcalde que hi dediqui tot el temps. Hi ha qui pensa, mal pensat, diu, no, això és una eixida per si Alberto Fabra perd les eleccions que pugui anar... No crec que sigui això, jo estic convençut que Alberto Fabra serà un fantàstic líder de l'oposició. El problema no és això. Per a mi és més greu. Em fa la sensació que Alberto Fabra ha de ser diputat també autonòmic, perquè aquesta és la fórmula de poder parlar en els consellers pels corredors de les Corts. Perquè tinc la sensació que l'alcalde de la meva ciutat, i sigui qui sigui, del partit que sigui, com a castellonenc em molesta, els consellers no se'ls hi posen al telèfon. I això és francament preocupant. Sent el discurs del senyor Calles, com si no haguem trencat mai cap plat tampoc, durant els anys que ha estat en la subdelegació del govern hem tingut enfrontaments greus, cosa que no havia passat mai en cap altre subdelegat. No ha sigut precisament un ambient de consens, que és en el que ens trobem còmodes la gent del bloc. Deia el senyor Fabra lo de la 340, però se veia la llarga mà del senyor Calles darrere del conflicte d'Hisenda també. I això és la realitat. Uns partits i els altres deuen massa als seus propis estructures, als seus propis governs, com per a ser reivindicatius. I això ens està fent perdre oportunitats a Castelló. Nosaltres no tenim cap compromís ni amb els uns ni amb els altres. No tenim cap problema per a reivindicar a Madrid quan toca o a València quan toca, governe qui governe a un costat o governe qui governe a l'altre costat. Si el Partit Popular guanya les pròximes eleccions, les perd el Partit Socialista. I si el Partit Socialista guanya les pròximes eleccions, qui les perd és el Partit Popular. Si guanya el bloc, i per a nosaltres guanyar, siguem sensats, significa millorar els resultats i tindre capacitat per a poder condicionar el govern, guanyarà la pluralitat i guanyarà la ciutat. Ho diu el nostre eslògan. Castelló primer. Per davant de qualsevol altra cosa, nosaltres posarem Castelló. Tenim un projecte de ciutat, evidentment. Som nacionalistes i som d'esquerres, evidentment. I possiblement per això, perquè som nacionalistes i d'esquerres, som també gent sensata i gent arrelada al territori. El nostre projecte de ciutat no se pot fer ni sense el Partit Popular ni sense el Partit Socialista. Un projecte de ciutat no se pot fer en contra del 30, el 35 o el 40% dels ciutadans. Els projectes de ciutat han de ser per a tota la gent, per a aquells que pensen com nosaltres, però també per als que pensen diferent.